Hola, sóc el Diego Sampere i esteu convidats a venir al nostre espai. Ens dediquem a fer plats per l'alta restauració i fem tot el procés artesanalment aquí dintre. Hem volgut tornar una mica al passat a fer les coses amb les mans. Creiem que el futur és ser més sostenibles i valorar més l'artesania. L'exercici que farem avui és portar un tros de la natura a la vostra casa. Hem buscat una forma natural que ens agradi. Per exemple, hem agafat el líquen, que simbolitza la puresa en el medi ambient. Després necessitarem un tros de fang o plastilina, una llana o una espàtula metàl·lica, cola blanca o qualsevol adhesiu, unes fustes per fer l'encofrat, 4 fustes, guix. Recomano el guix de ceràmica, que a qualsevol botiga de ceràmica podeu comprar. Un punxó, que pot ser una agulla, un escuradents, Scott Brite, un pincell i un ganivet. Un agitador per agitar el guix, els sargents i una miqueta d'aigua. Això és tot el que necessitarem per fer l'exercici a casa. Primer de tot necessitarem una superfície el més neta possible, on treballis sempre que estigui ben net. Després seleccionarem els millors líquens que he agafat. El poso de l'altre costat. Li posem una mica de cola blanca. Bàsicament és perquè s'enganxi sobre la superfície. Ho centrem al lloc i ho pressionem amb molt de compte. El segon pas serien les fustes. Les fustes ens serveixen per fer-nos un encofrat. Posarem 2 així i 2 que tanquin. Si no tinguéssim sargents, ho podríem subjectar amb una corda, per exemple, o tros de precinta. Llavors, recomano amb els sargents, poses i apretes una mica d'un costat. I després l'altre va millor a la inversa. Ja apretat, llavors agafarem un tros de fang i li fem xorrets i tancarem el que és tota la vora per assegurar que quan fiquem el guix dintre no es coli per l'encofrat per sota. Va molt bé treballar sobre una rajola perquè ara mateix, si tingués una paret aquí, seria impossible treballar d'aquesta manera. Jo m'ho puc girar i treballar el més còmode possible. Llavors és molt important, quan tens una superfície difícil d'imitar, donar-li un flis-flis, perquè quan fiqui el guix per aquí, el guix agafarà aquesta goteta que s'ha quedat i copiarà més perfectament el líquen o la forma que vulguem imitar. I ara us ensenyaré a fer un bon guix. El que necessitarem seran 2 cubells, una mica de guix, una mica d'aigua i un colador que tenim tots a casa. I també l'agitador, perdoneu, l'agitador molt important. I llavors el que faríem és llançar la gerra d'aigua al propi cubell i després agafarem el guix, mai cap a les parets del cubell, sempre al centre i ben escampadet. Mai fiqueu de cop tot el guix. I el punt que heu de parar és quan faci una muntanya i es quedi. Llavors, un cop ha quedat la muntanyeta, no amb la mà, amb una eina metàl·lica, perquè el cos està a més temperatura que un metall. Llavors fraguaria molt i molt ràpid. Llavors ho agitem, entraran bombolles. Com es treuen aquestes petites bombolles? Passar-ho de cubell a cubell sense que esquitxi. I així repetim el procés uns 3 a 6 cops, a poc, sempre a poc. Teniu en compte que això fraua en qüestió de 15 minuts, més o menys. Un cop ja tenim això fet, pincell, que és per treure totes les possibles bombolles i perquè el guix no es quedi a baix de tot. Encara està massa líquid, si ho veieu. He d'esperar-me uns 2 a 5 minuts quan vegi que sigui com un estat entre un líquid i un oli, com si diguéssim. Després s'ha de ficar dintre de l'encofrat que hem fet, molt a poc en el mateix lloc. És molt important també ficar el guix sobre la rajola o la fusta que t'has posat sota. Ens hem d'esperar que hagi passat uns 20 minuts a mitja hora. Quan deixa d'estar calent, podeu treure l'encofrat. I ja tenim el líquen, ja tret quasi tot, només em queda una part per treure. Jo he utilitzat el punxó aquest i vaig traient amb els dits, a poc. I bàsicament aquí ja hem tret tot el detall del líquen. A veure, és un procés molt delicat, però mica en mica ho vas traient. Agafem un ganivet, aplanem una mica i fent
una mica d'angle perquè sigui més còmode al tacte i així no se t'escardarà en no res. I per últim, un Scotch Brite per acabar d'arrodonir i deixar ben maco el motllo per fora. El que volem en aquest exercici és que us emporteu una obra de la natura cap a la vostra casa i aquí tindríeu el resultat del líquen en guix.